Bé, comencem. Al Toni li agradava molt la puntualitat, serem puntuals. A veure, el Toni Ferrés, el darrer acte que va fer mentre era alcalde, el va fer a aquesta casa. Nosaltres, des de l'Aliança Francesa, ens semblava que ens tocava, potser som pretensiosos, però ens semblava que ens tocava fer un acte dedicat a Toni Ferrés. Durant el seu mandat com a alcalde, va ser un home que va estar molt present a les activitats que fèiem nosaltres, molt atent a la feina que fèiem, molt respetuós amb ella, i tot sovint, quan tenia ocasió, que el trobés pel carrer o que el veiéssim en una reunió, el que fos, ell sempre tenia la paraula per encoratjar-nos a continuar amb la feina que fèiem. El que ens semblava, en retrospectiva, importantíssim és que hi havia debat. Hi havia debat de veritat. Ens assentàvem, o ell ens convocava, ens assentava davant d'ell i ens deia: què passa? Què voleu? Sortia el que sortia, sortia el que podíem tots plegats, però allò es discutia. I això és fonamental. Això no és un espectacle. Això és un acte dedicat al Toni. I això ens ho farà en Carles Prieto. A tots, moltes gràcies per ser aquí, i aquí el Toni. Gràcies. El passat 28 de març vaig assistir a l'acte ciutadà de record i memòria de l'alcalde Antoni Ferrés. Aquest dia vaig compartir el sentiment dels qui van preparar l'acte i de tots els que hi van assistir. Aquest dia vam recordar les penúries dels primers ajuntaments democràtics, les dificultats econòmiques i polítiques del moment, la situació d'abandó de la ciutat, la degradació de les condicions de vida als barris. I les imatges i els textos que vam veure i escoltar en relació amb tot això ens van fer posar la pell de gallina per les heroïcitats d'Antoni i dels seus companys. En aquest acte es va dir molt, però avui m'agradaria aportar el meu punt de vista del perquè del Toni, de com la seva figura representa quelcom més que un bon alcalde, de per què tenia vots de la gent de diferents tendències polítiques i gràcies a això tenia majories absolutes. Quan es va fer el meu nomenament de director de serveis d'obres municipals, Antoni em va cridar al seu despatx. Antoni i jo ens coneixíem, però no havíem parlat mai. Em va fer seure davant seu a l'altra banda de la taula de reunions, a l'alcaldia. La primera cosa que em va demanar va ser: de quins ets, eurocomunista o leninista? Apa, aquí, no està gens malament per començar. Jo li vaig dir que de cap, que a partir del 5è Congrés del Sud jo havia quedat despenjat del partit, que tenia les meves preferències amb els euros, però que no practicava. Antoni va fer un sospir profund i immediatament em va explicar que aquí a Sabadell no n'hi havia ni dels uns ni dels altres, només el sud de Sabadell. La veritat és que vaig venir a aquesta ciutat en uns moments en què l'Ajuntament de Sabadell s'estava començant a mitificar, convertint-se en un model de com es treballava. S'estava creant un equip de treball que, amb la il·lusió tremenda, estava transformant les coses. L'equip dels regidors, els directors de serveis i els caps de departament formàvem una pinya i ens passàvem hores i hores pensant les coses, reunint-nos amb els veïns i treballant. Al cap de 2 anys del primer mandat, a Sabadell ens havíem ajuntat un conjunt de tècnics que, cridats pel prestigi i la il·lusió de la feina ben feta, acabaríem sent de primera fila. El lideratge d'Antoni creava equip. Però per fer bé això calia una cosa fonamental: tenir una idea de la ciutat que es volia. I aquí apareix Antoni, perquè aquesta és una de les reflexions on vull anar a parar. Antoni era diferent perquè tenia una idea de la ciutat que volia. Antoni el va presentar al SUC de candidat perquè fos l'alcalde dels treballadors, l'alcalde dels barris, l'alcalde del poble.
Però Antoni va tenir clar que perquè això fos possible, pel bé dels treballadors, dels barris, del poble, calia que Sabadell fos una ciutat que tingués forma i contingut, que creixés en tothom, tenint en compte els interessos de la majoria de la gent. Donava gust anar amb Antoni pel món. Quan ell entrava al despatx d'algun alt càrrec polític, encara que fos un ministre, hi entrava Sabadell, amb el seu discurs, les seves circumstàncies i els seus interessos. No hi entrava l'alcalde de Sabadell, sinó Antoni Ferrés, que era l'alcalde de Sabadell i que venia a explicar què li passava a la ciutat, què necessitava i per què era allà donant la llauna. La veritat és que Antoni era el protagonista en totes les situacions polítiques en què intervenia, però no perquè volgués sortir la foto. No, Antoni ja era prou alt i ja destacava prou. El que passava era que per la seva manera de ser i de fer, la gent s'hi fixava i fins i tot les càmeres i els micròfons s'hi centraven. Doncs bé, sabeu per què penso que Antoni el votava a tothom, o gairebé tothom? Doncs per això, perquè tenia discurs i tenia idea de la ciutat que volia i s'adreçava a la gent de Sabadell, els seus conciutadans, no pas demanant què voleu que faci si em voteu. No, ell tractava molta gent, de tota mena, recollia tot tipus de dades per saber què li convenia a la ciutat en cada moment i explicava el seu parer, el que ell creia que s'havia de fer per avançar. Els feia el discurs i a continuació els deia: si això us agrada, si hi esteu d'acord, voteu-me i ho farem realitat. Aquests dies, després de les eleccions europees, em fa una mica de cosa parlar d'Antoni com a un polític diferent. Sembla una actitud fàcil i fins i tot demagògica. No vull caure en la tentació tan estesa de dir que tots són iguals, que ja se sap que van a la seva, però és que hi ha una diferència. Fins i tot vaig pensar que si encara estigués en actiu, si sortiria a Polònia i com sortiria. Prefereixo acabar pensant i parlant d'un Toni Ferrés entranyable que vibrava escoltant en Daniel Barenboim, regalant una litografia de l'Enfors Borrell i els seus col·laboradors, pescant canals de TV a mitjanit, anant a veure el Barça, passejant per Sabadell, sent un polític diferent, recordant les lletres de Brassens, llançant una cistella de 3 punts, sent un alcalde com cal, anant a escoltar el Paulo Conte al grec, bevent un bon vi o gaudint amb en Pavlovsky al Petit Teatre Molic. Moltes gràcies. Car chaque fois les feuilles mortes te rappelant mon souvenir, jour après jour les amours mortes n'auront pas fini de mourir. Avec d'autres bien sûr je m'abandonne, mais leur chanson est monotone. Et peu à peu je m'indiffère, à cela il n'est rien à faire. Chaque fois les feuilles mortes te rappellent mon souvenir, jour après jour les amours mortes n'auront pas fini de mourir. Jamais savoir par où commence et où finit l'indifférence. Passe l'automne, vienne l'hiver, et que la chanson de préfère, cette chanson des feuilles mortes, te rappelant mon souvenir, jour après jour, les amours mortes en auront fini de mourir. Cette chanson des feuilles mortes te rappelant mon souvenir, jour après jour, les amours mortes en auront fini de mourir.